Ara fa un any es va publicar els resultats de l'informe PISA. Mostraven un daltabaix històric de la qualitat educativa. Des de CGT ens hem preguntat quines són les causes que han situat el sistema educatiu català a la cua de l'Estat. El sistema educatiu català té dues singularitats, dues característiques pròpies que no es donen a cap altre territori de l'Estat. La primera, que és de sobra coneguda, és l'infrafinançament crònic. Estem a la cua de l'Estat en inversió en percentatge del PIB. La segona, desconeguda pel gran públic, és que a Catalunya s'ha imposat un model educatiu vertical. Els decrets de plantilles, direccions i d'autonomia de centres donen tot el poder a les direccions per fer i desfer als centres. Permeten a les direccions triar a dit als docents. I moltes direccions seleccionen el personal afí. A molts centres, els docents han de retre obediència cega a la direcció, ja sigui per assegurar la feina en el cas dels interins o perquè no els envien lluny de casa en el cas dels funcionaris. Els claustres s'han convertit en reunions unidireccionals, on no existeix cap debat pedagògic. Hem elaborat un informe que conté dades molt alarmants sobre el protocol d'assetjament laboral psicològic a l'administració pública. D'aquestes dades i de la nostra experiència es desprèn que les direccions més despòtiques fan servir el poder que els atorguen aquests decrets per represaliar els docents dissidents, per represaliar els docents que no són de la corda. Tant és així que aquest any 2024, 7 de cada 10 denúncies per assetjament a l'administració pública catalana han estat interposades per docents o altres treballadors d'educació. 7 de cada 10. I des de 2020, les denúncies dels treballadors d'educació han crescut un 568%. És a dir, pràcticament s'han multiplicat per 6. A l'informe mostrem casos recents en els que part del claustre va denunciar males praxis per part de les direccions i d'un curs per l'altre a aquests centres van canviar entre un 50 i un 70% de la plantilla. En lloc de generar estabilitat, aquests decrets estan generant inestabilitat. Totes aquestes dades que us hem exposat expliquen notícies recents com que les baixes de docents hagin crescut un 150% en els últims 5 anys, o que un terç dels docents estiguen plantejant-se deixar la professió. S'han de derogar immediatament els decrets de la discòrdia per la convivència dels centres educatius, per l'escola pública catalana i pel futur dels nostres fills.